temps verbals Verb Show, que celebrem avui dijous a la classe de 6è de l'Escola Sant Isidre de Gimenells. Tenim 3 equips concursants que són els Simpson, la Banda del Patio i els Galaxy. Un aplaudiment per els El concurs funciona de la següent manera. Jo triaré una tarja a l'atzar que les tinc aquí i a cada tarja hi ha un temps verbal. El concursant que primer aixequi la mà dirà aquest temps verbal. Si el diu correctament guanyarà un punt, si no el diu correctament passarà al seu company de la dreta. I si aquest ho sap dir, el punt serà per ell, i si no serà pel seu company de la dreta. Farem 4 rondes amb 3 concursants, un de cada equip. L'equip guanyador rebrà 3 estrelles de prestigi. El que quedi en segon lloc, 2 estrelles. I el que quedi en tercer lloc, 1 estrella. I sense més preàmbuls, comencem Verb Show. Els primers concursants d'aquesta tarda són el senyor Marc Vilanyà de la Banda del Patio. La senyoreta Esther Ribes dels Simpson. I el senyor Jordi López dels Galaxy. Endavant. Condicional perfect del verb escriure. Jordi? Jo hauria escrit, tu hauries escrit, ell hauria escrit, nosaltres hauríem escrit, vosaltres hauríeu escrit i ells haurien escrit. T'has equivocat al participi de la primera persona, la pots corregir, sisplau? Jo hauria... Escrit. Correcte! Present del subjuntiu del verb vestir. Marc? Jo vesteixo, tu vesteix. Incorrecte. Esther? Present del subjuntiu del verb vestir. Jordi? Jo vestic, tu vesties, ell vestia, nosaltres vestíem, vosaltres vestíeu i ells vestien. No és correcte. Plusquamperfect d'indicatiu del verb pintar. Jordi. Jo havia pintat, ell havia pintat. Jo havia pintat, tu havies pintat, ell havia pintat, nosaltres havíem pintat, vosaltres havíeu pintat i ells haurien pintat. I ells? Havien pintat. Correcte! Així que en aquesta ronda, els Galaxy guanyen 2 punts i la Banda del Patio i els Simpsons se'n van sense cap punt, però ja guanyarem amb els propers concursants. Podem la seure? Els concursants de la segona ronda del Verb Show seran la senyoreta Marina Majadas per Simpson, el senyor Ricard Vitrià per la Banda del Patio i el senyor Ney Ballester per Galaxy. Un aplaudiment. El primer temps verbal que m'heu de dir, aixecant la mà el que sàpigui la resposta, és el plusquamperfect d'indicatiu del verb maquillar. Marina. Jo havia maquillat, tu havies maquillat, ell o ella havia maquillat, nosaltres havíem maquillat, vosaltres havíeu maquillat i ells o elles havien maquillat. Molt bé! El segon temps que tenim per aquesta segona ronda és l'imperfect de
plantar. Senyor Ricard Vitrià. Jo plantés, tu plantessis, ell o ella plantessin, nosaltres plantéssim, vosaltres plantéssiu i ells, elles plantessin. Molt bé, una I un punt per la banda del patio, que ho tenim molt bé perquè encara no tenim cap. El tercer temps verbal d'aquesta segona ronda és un temps molt difícil. És el futur d'indicatiu del verb navegar. Nel. Jo navegaré, tu navegaràs, ell o ella navegarà, nosaltres navegarem, vosaltres navegareu, ells, elles navegaran. Correcte!